Temps molt macos, bonics, els que es viuen a la Creu Alta després de la victòria el dissabte passat al camp del Llagostera, tot gràcies a aquest gol d'Edgar Hernández al minut 86 de partit. A l'estadi Johan Cruyff, victòria contundent de l'equip de García Pimienta davant l'Oriola. Tots 3 gols els van fer a la primera part i a més a la segona el porter Iñaki Peña va aturar un penal llançat pel visitant Pitu. Hem vist el primer marcat per Monchu, aquest és el segon, un xutàs de l'equatorià Saverio, i aquest el tercer, un llançament creuat de Moré, fregant al final de la primera part. El Nàstic no guanya, però com a mínim puntua, i a més s'avança a la ciutat esportiva Antonio Puchades amb aquest gol de Juan Rodríguez, minut 12 de partit. Empataria el filial del València amb aquesta rematada de Jordi Sánchez, fregant al minut 45. Després d'aquesta 8a jornada, el Nàstic ocupa el 16è lloc, guanyant només un partit i empatat 4 dels 8 disputats. La propera setmana rebrà a casa a la Nucía. Al Principat d'Andorra, a Prada de Moles, aquest és el segon dels andorrans marcat per Moussa. El primer l'havia fet Ernest Forgas. L'Hèrcules va retallar diferències amb aquest gol de Borja a manca de 7 minuts pel final del partit. Com passa sempre, molt bona entrada al Municipal d'Olot per veure com es repartien els punts l'Olot de Raúl Garrido i l'Espanyol B de José Aurelio Gay, que s'avançava al marcador al minut 20 de partit amb aquest xut de Ferran. I al temps afegit, minut 92, cau Xumetre a l'àrea, desconcerta la defensa de l'Espanyol B i Salinas molt murri estableix l'empat a 1 definitiu. I al camp d'esports de Lleida, 2 gols aconseguits en només 4 minuts van ser suficients per batre a un Prat que li costa aixecar el cap. Aquest és el primer minut 7 de partit, xut de Chemi, a més amb mala sort, perquè la pilota rebota en defensa i entra al fons de la porteria. 1-0, gol de Chemi, minut 7. I el segon de l'equip de Molo, recordem que l'entrenador de Lleida té només 34 anys, el segon d'ella l'aconsegueix José Ruiz al minut 10 de partit. Com veurem després, Lleida Esportiu és colíder de la competició amb Andorra i Vilareal B, amb 17 punts. L'equip de Pedro Dólera encara no ha guanyat cap partit dels 8 disputats, com el Badalona, que com a mínim va empatar un gol al camp de la Nucía, en el que va ser el primer partit de la segona etapa de Manolo González al capdavant de la banqueta escapulada. I no va començar gens malament, perquè al minut 6 de partit s'avança l'equip badaloní amb aquest gol de Cris Montes. Aquest futbolista és el quart golejador del Badalona aquesta temporada, juntament amb Pablo Pallarés, Kilian Durán i Chema Moreno. I acabem amb la derrota del Cornellà a casa davant d'un dels 3 líders de la competició, el Vilareal B, que té una mitjana d'edat de 21,7 anys. Així s'avançava l'equip de Miguel Álvarez amb aquest gol d'Edu Espiau, minut 40 de la primera part. Per la seva banda, els del Baix Llobregat van empatar al minut 27 de la segona. Mireu quina jugada personal de Pablo Fernández, centrada al segon pal, i Eloi Gila marca amb l'esquerra el que seria, com dic, el gol de l'empat. Encara hi havia possibilitats per l'equip de Guillermo Fernández Romo, però al temps afegit passa això. Sergio Lozano, la pilota li bota al porter Ramon abans d'entrar a la porteria i marca el segon i definitiu gol, cosa que provoca evidentment l'abraçada de tots els seus companys. El Cornellà viatjarà la setmana vinent al camp de l'Atlético Levante. Fem números, som-hi! Marcadors d'aquesta 8a jornada del grup 3 de la segona divisió B: Llagostera 0, Sabadell 1, Barça B 3, Oriola 0, València Mestalla 1, Nàstic 1, Andorra 2, Hèrcules 1, Ebro 3, Atlético Levante 1, Lleida Esportiu 2, Prat 0, Olot 1, Espanyol B 1, Cornellà 1, Vilareal B 2, La Nucía 1, Badalona 1 i Castelló 1, Egea 1. La classificació, que encapçalen 3 equips: Andorra, Vilareal B i Lleida Esportiu amb 17 punts, amb 15 el Sabadell, amb 14 Castelló i Barça B, amb 13 Llagostera, amb 12 la Nucía, amb 11 punts Egea i Espanyol B, amb 10 punts Cornellà i Ebro, amb 9 punts l'Olot, amb 8 el València Mestalla i l'Atlético Levante, 7 punts pel Nàstic, 6 per l'Oriola, 4 per l'Hèrcules i el Prat, i tanca la taula el Badalona amb 2 punts. Que tingueu molt bona setmana!